Entre aquests murs, si l'expressió se'm perdona, hi ha poques persones que em despertin les neurones. La majoria em parla dels seus pròxims robatoris, en comptes d'aferrar-se a l'art de les coses bones. D'alguna manera, tots estem enfadats amb la justícia, però actuar amb violència mai m'ha fet sentir millor. Per això la comunicació amb els presos s'ha tornat fictícia, perquè per als meus propòsits jo no vull ser un traïdor. Miro partir el sol cada tarda taronjada, mentre preguntes, respostes i dubtes xoquen on l'ànima es fon. I només em consola imaginar-me rodejat de gent estimada, sota una llum sutilment tènua i de fons un saxofon. Aquí em tornaré boig, parlant amb mi mateix per no tornar-me boig. Una altra nit de preguntes i dubtes abandonats on el patiment i la realitat s'ajunten. Assegut en una cel·la intentant recordar moments sense rancor per algú si es va deixant dur per la corrent. Com sempre faig del meu mal un mal necessari i si esdevé la mort hauré disfrutat l'itinerari, trobant a faltar les germanes i els travis del barri o el lloc on per primer cop l'amor em va besar els llavis. Escenes i escenaris i diàlegs amb companys i la meva mirada inquieta reflectida a l'estany. Quasi mai em trobo amb les situacions adequades, de vegades tot és absurd i res surt com esperàvem. I com collons relaxar-me i volar lliure com el vent si tinc un advocat d'ofici, judicis pendents, els prejudicis de la gent, inamovibles de moment, immòbils perduren i torturen la ment. Amb tota tranquil·litat analitzo la situació i sé que la llibertat que vindrà serà una altra presó de punyalades i traïció, tot i haver complert condemna. La seva satisfacció està en veure'm viure pitjor. Sort en tinc de tu i aquestes màgiques cartes on llegir-te reviu la lluita que em desgasta. El que em fa ser un desastre és voler anar a córrer cuita, però les gotes d'esperança donen voltes a la truita. Intentaria fugir però no puc, t'he vist un futur borrós i la impotència són els dits apretant els barrots. La societat a l'hora de jutjar-me és incansable, però darrere de tothom hi ha una història inexplicable. Sort en tinc de vos i les teves peripècies en un món on n'hi ha pocs de la nostra espècie. Algun dia ens en fotrem d'això i sortirem de festa, però sempre fou un problema estar enamorat d'un puto gangsta. Ja. Però sempre fou un problema estar enamorat d'un puto gangsta. Definien Daura com una persona amb moltes inquietuds, que ha estat rodejat tota la seva vida d'un context que no li acaba d'agradar i que senzillament volia sortir-ne fora. S'adonava que potser moltes de les coses que havia vist des de petit o que li havien ensenyat o que li havien volgut inculcar al cap no eren realment les que eren, no eren valors que ell volia portar per sempre a la seva vida. Jo ho comparteixo molt amb ell perquè nosaltres vivim dos mons diferents, o sigui, amb les nostres famílies ens hem de comportar d'una manera i quan sortim al carrer som uns altres. Sí, em sentia diferent perquè ells poder rebien una educació a casa que tenia molt a veure amb el que després es trobaven a l'escola o en altres entorns on convivien. En canvi, en el meu cas era diferent. El que hi havia a casa era una història i el que hi havia al carrer era una totalment diferent. I per això no vaig acabar de trobar el meu lloc. Nosaltres que hem estat tota la nostra vida amb els blancs, ens costa molt a mantenir aquesta relació amb els pares, no? Quan arribem a casa i hem de mirar, de comportar-nos com ells, cosa que no ens agrada a vegades. Tampoc no vol dir que hem de deixar, que no ens agrada la nostra cultura, Ja ens agrada, però la manera que ens aplica no ens agrada, perquè ens estan dient que hem de deixar, que no ens hem d'integrar-nos aquí, perquè per ells integrar-se aquí és deixar lo nostre i no és cert. Quan estava a punt de complir els 12 anys, vaig anar a l'Àfrica i vaig anar... En teoria hi havia d'anar 3 mesos amb el meu pare
i després tornar per començar primer d'ESO. I al cap de 3 mesos em vaig despertar i el meu pare no hi era. I això va ser... De fet, va ser un detall superfort aixecar-me i que no hi fos, i m'havia deixat en mans de la seva altra dona. Els motius per als quals em van enviar a l'Àfrica era perquè a l'escola tenia molts de problemes, m'hostiava cada 2 per 3 amb els nanos, tenia problemes amb els professors, però era això perquè, jo què sé, a casa m'amava violència, per dir-ho d'alguna manera. La manera d'educar era una mica dura i estricta, i jo rebia un vol d'hòsties a casa i a l'escola pues, ho solucionava tot a vols d'hòsties. Abans de conèixer en Daura em van dir: ve un noi que ve de Gàmbia, que ha nascut aquí, però que ha estat 2 anys fora i que ara el recol·loquen en un nou lloc. Va arribar molt enfadat amb el món mundial, però sobretot amb ell mateix. I jo recordo a mi mateixa buscant, intentant estratègies per intentar que el noi s'enganxés. Vaig fracassar rotundament perquè ell no volia, no en tenia ganes. Em vaig incorporar a l'escola, a tercer d'ESO, no havia fet primer ni segon, no me'n recordava pràcticament de les poques coses que sabia de primària, i tot en general va fer que els estudis encara anessin tot a pitjor. O sigui, sí que vaig venir més religiós que mai, però això només contentava la meva família. Jo amb mi mateix, òbviament, no estava gens content. Els nostres pares creuen que si vas amb els blancs, sempre, si estàs molt integrat aquí, llavors estàs deixant l'altre, el que seria la teva cultura i la teva religió. I per això també tenim problemes moltes vegades amb els estudis, perquè no li interessen, o sigui, no ens ajuden amb els estudis occidentals, sinó que el que apoyen més és àrab, que és l'idioma de la religió, per dir d'alguna manera, del Corà. En Daura anava amb una llibreta, sempre, que no deixava veure ningú, i llavors, a la que tu no te n'adonaves, ell escrivia, sí que me n'adonava, però ja m'interessava que escrivís, per tant no deia res, però tenia una imaginació bestial, té una imaginació bestial. I a més sap dir-ho i posar-ho, que no en sap tothom. O sigui, hi ha gent que escriu molt bé, però no t'emociona. En Daura emociona. Això no té títol, no té títol. Y dice: siento que siempre fue así, aquellas pupilas de flor buscan reacción, pero reacción nunca estuvo aquí. Soy un buitre de lo hermoso, el apetito no tomo, no puedo estar con un bombón porque bombón es como. Sin ser mayor, sin mayordomo, tomo puertas sin pomo, tormentas en el cerebro mojan con eficacia mi plomo. Te busco sin querer encontrarte, te pienso sobre su lomo, y a sabiendas de cómo somos, habrá combate, y sin mediar palabra, y tenemos palabras como medio que engañan mi ser serio e impiden que tu alma se abra. Es un puzzle completo pero que no cuadra, será porque no tenemos respeto al perro que en él ladra. Viva al que no entró en el barco para no hundirse en el trayecto, en vista de su sobrecarga emerge la decisión del perfecto, rebozado en impurezas, rebozado en mis pecados, el malvado con cabeza mañana no estará a tu lado. En mi jerarquía angelical solo hay demonios que con finos elogios piden un balbuceo corporal. Nada de paseos por un río si nos gastamos de ancianos. Si nunca reflexionamos es que aún somos críos. Fuera, novatas con miedo, miedo al hablar conmigo. Deben perder amigos y desde casa se lo han prohibido. Criticad, criticad, no me dejéis entrar en el paz, porque al que me toma por sordo lo dejo sin paz. Ahora me dan lo mismo tu ego y tu racismo. Bebo para veros borrosas, es que sin ello veo tantas cosas. Ayer ya tuve una visión y pese a la confusión prefiero ilusiones sin nadie que por alguien sin mis cambios. Ni los menciones, cambio para conocerme, así que con verbales intenciones no intentes frenarme. Así que en guerra dejadme, a menudo cuando intentan ayudarme lo único que obtienen es de mis bienes alejarme. Mi pupila no detecta ni caminos, ni doncellas, ni vinos, ni luz de estrellas, ni tampoco a la persona perfecta, tata capaz de convertir curvas en rectas. Mi pupila no detecta ni caminos, ni doncellas, ni vinos, ni luz de estrellas, ni tampoco a la persona perfecta, tata capaz de convertir curvas en rectas. Tots aquests moments de creació considero que sempre li han servit enormement per poder trobar una via d'escapament. De fet, hi ha hagut incontables moments de la seva vida que si no hagués tingut un paper al voltant, probablement s'hagués tornat boig.
És un mètode que em serveix per buscar. De vegades fent lletres empitjoro les coses. Quan escric molt negatiu és perquè ja estic negatiu i aquesta negativitat porta encara més negativitat. Però de tant en quant hi ha algunes coses que m'agraden. També he buscat una mica la part positiva de les coses o sortir de dubtes. Vale, em poses aquest bossa nova així, està guai, sí. Vale, va. A veces me he sentido cansado, anestesiado, he estado enfadado con el mundo que me ha dejado algo más que alocado, al demostrarme que el dado solo me da un 1 inoportuno y que al parecer mi mensaje se va de viaje a lugares raros como en Neptuno. Tú no sabes nada de mí, yo sí, cojo el mic, te digo que sí, que soy un MC, you know what I mean? This is the good shit. Aquí derrochando skills mientras pasa la tarde, viendo que el corazón se ensancha. No somos Don Quijotes de la Mancha, pero lo que hacemos también es grande. No queremos guerras, no queremos sangre, no queremos más pobreza, queremos utilizar la cabeza. Hablar y estar con nosotros mismos y no perdidos en abismos oscuros. Y no hacer del futuro algo más oscuro, sino hacer del presente algo que no esté ausente, estar con buena gente, disfrutar del momento. Da igual, que no se fíen. In my mind, only carpe diem. Molt bé. D'aquesta variació del tret. El meu pare va morir just un mes després de que jo fes 18 anys. I aquí és on tot canvia, realment. És on... Clar, jo estava supermotivat treballant, estava fent un piló de coses, estava podent més bé que mai. I el fet de que apareixin fets inesperats com aquest, pues, tot es toca tot, saps, d'alguna manera. La motivació laboral pues, va caiguent, et vas desanimant. Clar, després ja directament vaig deixar la feina. Em vaig trobar una altra que també la vaig deixar al cap de 3 mesos. A feina 0. I ja va començar l'autodestrucció. Vaig començar a beure alcohol aquí. Jo no bevia alcohol realment fins als 19, quasi. No vaig provar mai l'alcohol. Ja vaig començar a beure, començar a sortir de festa. Tot de mal en pitjor, realment. Drogues... Llavors ell se frustrava molt en aquest sentit i creia, creia que quan surt de festa era per oblidar una mica la situació i aquestes coses, doncs tirava més cap aquí i fer maldat. Si em venia la policia i em deia qualsevol cosa, jo estava ja girat, doncs em rebotia i acabàvem a hòsties. Per tant, vaig anar acumulant un piló d'antecedents. Se suposa que vaig amenaçar de mort un piló de persones que estaven allà en aquella festa, aquella nit. Vaig acabar discutint una nit amb una exnòvia, que també em va acabar denunciant. Quan em van venir a buscar la policia per detindre'm, em vaig acabar hostiant amb els polis. I en una nit ja tenia 2 casos, em van portar als calabossos i era perillós que jo sortís. Et poses a plorar i et derrumbes. I a partir de llavors ja va ser, doncs, establir una mica un altre ordre i tal. Vaig començar en el projecte El Mas. Perdre'm en els teus fills, basar-me en els teus fills, destorbar-te mitjanit i fotografiar-te al matí. El Mas és un grup de joves afrobanyolins que va fundar la Mònica Alonso Sánchez, pensant això, que ell està veient que a Banyoles hi ha molts afrobanyolins que se senten perduts, que no se senten ni banyolins ni africans. Es podria dir que l'objectiu és dur a terme una integració real entre les nostres comunitats, de vegades distanciades per les diferències. Gràcies. És una persona que la gent se l'escolta, no deixa indiferent. Llavors, esclar que pot ajudar, si vol, però primer s'ha d'ajudar a ell. Ens hem d'estimar nosaltres mateixos per poder estimar els altres. I ens hem d'estimar molt, costa molt, però, perquè som els que ens coneixem millor.
En els judicis ja tiro la tovallola, bàsicament escupo la meva veritat, i de fet dir la meva veritat és una de les coses que sempre m'ha perjudicat. A tots els judicis en els que he anat he tingut una part de culpa, però és que aquesta part de culpa, hi ha una part de culpa i hi ha una part que no, en la qual no em sento culpable. Sí que crec que una part de mi s'ha quedat a fora, no? A través de la música i de certes coses que he fet. Tots, d'alguna manera, tots els que, sobretot els que fem alguna cosa relacionat amb l'art, directe o indirectament, saps, necessitem ser una mica o recordats, no? O deixar un rastre, o sentir el reconeixement de les persones, o així, no? I la música penjada i així és una bona manera de rebre això. El que crec que necessito és temps per mi, no? I precisament en aquesta situació, que és una situació superdolenta que ningú vol, és en la situació que jo crec que puc estar més per mi mateix, no? Perquè el primer cop que vaig estar aquí estava molt i molt segur de moltes i moltes coses. Estava molt segur que quan sortís no tornaria ni a beure, ni a fumar, ni a drogar-me. I ho vaig fer, saps? Bueno, és el que hi ha, tio. Ara que no passi una segona vegada i punto, saps? Perquè si no, és que, tio, te juro que no m'ho perdonaré pas, perquè no és el que jo desitjo per mi, saps? I mai ho he desitjat. I moltes persones m'ho han dit, tio. Cheer, és Daura, 2017. Estudi Santa Pau. Cheer. És temps de calma i nutrir els sentiments anorèxics per la fam d'un vigor mal entès. I estimar-me, i tornar a ser la paraula, addicte a la veritat dictada amb el cor a la palma. Només estant tranquil la vida és un conte de fades i Oscar de 1000 patades lírica derrotxada amb estil. Cada frase és una indirecta infiltrada amb sigil, ja que aquí tot revolucionari representa un perill. Soc el negre de merda que en els judicis surt culpable i he acumulat tanta ràbia que ni em voldria com a fill. I ja no sé si faig rap per escapar de tanta marginació, si per ser la veu cantant de tanta discriminació. El kit de la qüestió respecte a aquests poemes és que tinc masses problemes i busco una solució. Crido amb força i passió el valor qui poso valor. No se'n fien de la meva pigmentació, però escric per amor. Ja he estat a moltes festes. La joventut és una secta que combat les diferències amb faltes de respecte. I l'única lliçó presa enmig d'aquest trajecte és no freqüentar aquests llocs on apunta la tempesta. En busca d'un canvi vaig donar-li a la droga els meus pocs estalvis, però és la pitjor psicòloga. Si n'hagués de fer un resum en busca d'un canvi siguent un negat al canvi degut a la costum. La troballa en mi mateix ha sigut fruit de la fortuna, perquè tenia oblidat que de vida només n'hi ha una. Només sóc l'empremta frustrada i abraçada als barrots. La nostàlgia agonitzant dins d'una distància pròxima. Una espurna intermitent d'esperança ínfima. Una rutina programada com el mecanisme d'un robot. Un comportament estrany que té per preu la mort. Un esclau encadenat en mans de l'atzar. El silenci imperceptible que no pren a callar. El tac-tac previ al llançament d'un dau carent de sort. Una fiança que buides butxaques no poden pagar. La llàgrima del mariner que no volia marxar del port. Les hòsties que rep un immigrant per no tenir passaport. I uns ulls preocupats per si ningú se'ls vol mirar. Però també, entre aquestes solituds solitàries trobo sensacions que van més enllà de l'èxit i el fracàs. Trobo-te adequat tornar-te a dir que t'estimo. No ho dic per res, només per si de cas. Nuestra capa de capacidad, nuestra amabilidad, pensad, porque estupideces vencen y convierten en guerra la paz de la faz. Canallas que no callan ya, la talla ya no pueden dar, ya batalla no quieren llegar, pues, aunque ames a llamas del más allá, no llames y no vas a esperar. A menudo me esfumo de chimeneas feas que si meneas mean un
cazador en vez de presas y en el que pusimos ser.